Quan m'he presentat voluntari per fer una per donar sang a un company meu que tenia leucèmia i que necessitava molta sang. Va anar al metge i em va dir, escolta, tu no pots donar sang, sinó que tu tens una infecció. Després vaig anar a l'especialista i en aquell moment me van diagnosticar que tenia hepatitis. En aquell moment no era C, sinó que era ni A ni B. Fue algo casual. Tuve que hacerme, no recuerdo muy bien, una analítica y, bueno, detectaron de que estaba alto de transaminasas. Me diagnosticaron que era la hepatitis B. El 1960 vaig tindre un accident i em van fer transfusions, moltes transfusions, i a partir d'aquí suposo que és quan va vindre l'hepatitis. Y cuando empecé el tratamiento pusieron bastante atención en cuanto al origen de todo esto. Y es lo que digo, no supe qué decir, porque prácticamente no recordaba haber tenido ninguna experiencia en la cual pues poder contraer la infección. Quan me van detectar l'hepatitis, vaig preguntar el mateix que em preguntes tu. Quins símptomes tindré? Vaig preguntar i em van dir, uf, estaràs hepàtic, no tindràs ganes de treballar, estaràs cansat, tindràs son. I llavors el que vaig fer va ser intentar lluitar amb mi mateix i prestar-me voluntari amb totes les menes d'activitats que hi havia per intentar evitar que els símptomes s'apoderessin de mi. Símptomes absolutament ninguno. Cada any me reunia amb ell, amb el seu consultori, i parlàvem de tot, menys de la malaltia. Amb una carpeta blava que hi havia damunt de la taula, que no s'obria mai aquella carpeta blava. I quan sortia amb la meva dona deia, això va bé, no ha parlat de malaltia, senyal que tot va bé. Llavors, un bon dia, la carpeta blava estava oberta, ell estava molt serio, i em va dir, Aleix, tengo males notícies, que l'hepatitis es va passar a cirrosi. Tot el que m'havien dit que em passaria amb l'hepatitis, que no em va passar amb la cirrosi. Estava molt cansat, tenia problemes físics, d'imatge, les ungles se'm van caure, se'm queien les ungles, la cara jo no m'ho notava, però els m'ho deien, que feia mala cara, tenia molta son, m'acostava, no tenia ganes de fer res. Evidentment, els símptomes de la cirrosi van ser agressius, molt més que l'hepatitis, no, al contrari. El tratamiento, bueno, es un antiviral, sí, es de por vida. Lo que ocurre en mi caso concreto, de que existe la posibilidad, una posibilidad real, de dejar la medicación. Esto es posible en algunos pacientes, según hayan tenido la evolución de su hígado, y se trata de dejar la medicación. Durante un periodo de tiempo, naturalmente muy controlado, porque supone una analítica cada mes, lo que se supone es que al dejar la medicación, sea el propio organismo, su sistema inmunológico, el que termine por combatir el virus. Hi havia el doctor Xavier Forns, que coneixia uns medicaments que estaven en prova i que volien fer un assaig clínic aquí a Catalunya, aquí a Barcelona. Vaig fer tot el cicle de les 48 setmanes. Jo em notava molt bé. Estàvem a casa dinant, em va telefonar i em va dir, Aleix, tengo buenas noticias. I em va enviar un document que em deia que el virus era indetectable. I a partir de llavors venim, tot i així, cada 6 mesos venim. Las relaciones sexuales, el uso del preservativo, dejar el alcohol, la afecta a las personas que están próximas a ti, la familia concretamente no, que lo que se recomienda en estos casos es que se vacunen. Aquesta persona primer tindrà xoc contra ell, contra el món i contra tothom, i això és normal. Una vegada passat aquest temps, i que se li ha de respectar aquest temps, el que li diria a aquesta persona és que cregui en ell mateix i en la seva força, que tingui confiança, que es deixi ajudar, i especialment que confiï en els metges, que confiï en els metges i en el medicament, i que es curarà, i que l'hepatitis, la cirrosi, es cura, es cura. Al principi, digamos, hacerte una idea por la información que recibes, que esto es para siempre,
y además que habían porcentajes importantes en que podría derivar en algo serio, ¿verdad? Claro, la atención por parte del médico, de tal como te habla, de lo que te dice, etcétera, pues siempre es muy importante, en fin, al menos para seguir el tratamiento y hacerle el máximo caso posible.